Així hem arribat. Esperem que gaudiu demà de la festivitat del 9 d'octubre amb els vostres amics i familiars. Fins a la propera celebració. Us esperem en novembre amb noves activitats que prepararem per a les nostres festes patronals. Però abans d'acomiadar-nos de tots vosaltres, anem a cantar l'himne regional de la nostra comunitat. Us preguem que vos poseu en peu. Amics i amigues, companys i companyes, moltes gràcies per vindre. Fins la pròxima!